Com esteu? Hola pintors, hola músics, hola conductors, bombers, fotògrafs, pagesos, veterinaris... Com esteu? Us trobem molt a faltar i per això us volem explicar un conte. Sabeu què he rebut avui? Mireu! La caixa dels contes. Voleu que mirem a veure quin conte toca explicar avui? Txatxam! Quin conte creieu que hi pot haver una cistella plena de menjar? O que trobem una paperina de safrà? O que un menut porti una barretina? I també un bou que mengi una col i una moneda d'un euro. Ja heu endevinat quin conte us explicarem avui? Hi havia una vegada un pare i una mare que tenien un fill tan menudet, tan menudet, tan menudet, que van decidir anomenar-lo el Patufet. La seva mare no el deixava sortir al carrer perquè tenia por que el trepitgessin. Un dia, mentre cuinava, li va dir... Ai, Patufet, fill meu, és que em fa tanta por que surtis al carrer i si trepitja algú que no et veuen. Mare, si no em veuen, em sentiran que cantaré una cançó. Un dia, la seva mare el va fer anar a buscar safrà i no va parar de cantar en tot el camí. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Va entrar a la botiga, però el botiguer no veia ni ningú. Llavors va començar a cantar i el senyor va veure un dineret que es començava a bellugar. Què passa aquí? No veig ningú. No veu a ningú perquè sóc en Patufet i sóc molt menut. Bon dia, senyor Joan! Ui, ui, qui hi ha? Que és un euro que parla? No! Ui. Que menut que ets! Bé, bé, digue'm, què és el que necessites? Què vols? Una paperina de safrà. Ah, molt bé, safrà. Un momentet. Aviam que ho preparo. Aquí tens el safrà, la paperina. Molt bé, doncs agafo l'euro i aquí et deixo la paperina. Adéu-siau! En Patufet, molt content, anava pel carrer camí de casa seva, agafant ben fort la paperina de safrà que la seva mare li havia encarregat. Anava cantant perquè no el trepitgessin. Patim, patam, patum, homes i dones del capdret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Cantava ben fort perquè tothom el sentís i no el trepitgés. Però la gent, al sentir aquella veueta, sortia a la finestra a veure què passava. No es veia a ningú. La gent s'amagava. De por, molta por, en no veure qui cantava. Només una paperina que anava carrer avall cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. La seva mare va estar molt contenta quan el Patufet va arribar amb la paperina de safrà. Llavors el Patufet li va preguntar: Mare, i ara em deixes anar a portar-li el dinar al pare? Però Patufet, però que no ho veus que aquest cistell és massa gran per tu? Que no ho podràs portar tot, home! Mama, ja veuràs com sí, ja veuràs com sí. I dit i fet, el Patufet
es va posar el cistell carregat a l'esquena i la seva mare el va deixar marxar perquè va veure que tenia molta i molta força. En Patufet, tot carregat, va començar el seu camí cantant la seva cançó. Patim, patam, patum, home i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu a Patufet. De sobte, va començar a ploure. Patufet estava mig mort de fred. Va passar per davant d'un hort i va decidir que per no mullar-se s'amagaria a sota d'una col. Però va venir un bou i es va menjar la col. En Patufet i el cistell que tenia preparat pel dinar del seu pare. Els pares, al cap d'una estona, veient que el Patufet no tornava, i és que em van espantar, van sortir al camp i van començar a cridar-lo. Patufet! On ets? Patufet! On ets? Estaven tan espantats i cridaven tant que no escoltaven com el Patufet deia. Soc a la panxa del bou on no hi neva ni plou! I els pares del Patufet, en sentir-lo, li van donar molt de menjar al bou perquè s'atipés força. I el bou va anar menjant cols i cols i cols fins que un gran dia li va donar moltes ganes de cerar-se un pet i mireu lo que va passar. Per fi! Recordeu, quan sentiu algo de patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu amb Patufet. Quedeu-vos quiets com una estàtua. Què passa? En Patufet. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.